Hola, Marco. ¿Cómo estás? Vale, Gonzalo. Hola. Hola, también. Buenas. Bueno. Això és tot un plaer. Alcalde de Guadassuar, de Benimordem, alcalde de Belí, la teniente alcalde del Xenesí, candidat de Benimodo. Primer que res, simplement donar les gràcies a la gent que fa que el nostre partit sigui el gran que és. La gent que està treballant dia a venir a governar en el poble de l'Alcúdia. Tota aquesta gent de l'executiva i la final. Ahí tenim, avui, com a representació, al nostre president provincial del Partit Popular, que com haureu pogut observar, ell sí que mana, perquè quan ell va començar a ser president provincial, tots els anys va estar posat. Però bueno, ell té una talla política que molts a nivell nacional no tenien interès. Començament de la campanya electoral i sobretot perquè este any i el proper 22 de maig el Partit Popular de l'Alcúdia té la possibilitat en acabar en l'hegemonia socialista de més de 30 anys. Com tots sabeu, tant durant els meus anys de militància en el Partit Popular com en els 4 anys que he tingut l'honor de representar-vos com a portaveu al nostre partit de l'Ajuntament, sempre m'ha caracteritzat per 3 coses: la claredat, la fidelitat a les sigles i el que representen i, sobretot, la passió per el nostre poble. De representar-vos, sí, les gràcies per la confiança depositada en la meva persona, de Lluís Vallès i Fina Boix, per l'ànim i el suport que m'han donat i per haver estat sempre ell. I com tu volies, Fina, units, Fina Boix, Partit Popular per a poder-nos representar a l'Ajuntament. Moltes gràcies a tots vostès. de la Diputació de València, Alfonso Luz, alcaldes, Senaola, alcalde pròxim de Benimodo, veïns i veïnes de l'Alcúdia, vull agrair-vos sincerament el vostre recolzament en una nit tan especial. Com us deia, treball, formació i austeritat. 2 de maig, amb la victòria absoluta, merescuda i necessària del Partit Popular de l'Alcúdia.
les famílies, comerços i empreses iniciar negociacions amb cooperatives elèctriques per aconseguir descomptes d'aproximadament un 10% en el rebut de la llum. I a més, no pujarem els impostos en tota la legislatura. Polítiques promourem l'economia local i propiciarem la creació de treball. Però no volem que sigui un impuls temporal, sinó que volem afiançar la vostra inversió. Per això apostem per la formació i l'educació. Construirem una escola-taller, permetint a molts alcudians realitzar els seus estudis remunerats al poble. L'acció laboral dels joves, amb la col·laboració de les institucions i empreses. El nostre projecte considera la formació en una escola pública infantil i primària i construirem una nova biblioteca per a poder atendre a les demandes dels estudiants. Muy bien. Impulsar el benestar de tots els alcudians i alcudianes. Per això, hem impulsat una sèrie d'iniciatives en aquesta direcció com dotar d'un xec bebè per naixement o adopció de 350 euros. Per aquesta vista, sabates ortopèdiques i problemes dentals a tots els xiquets menors de 13 anys, de famílies amb pocs recursos. Alfonso Luz. La vida del Partit Popular és esperança, il·lusió, a veure què passa. Parlar del Partit Socialista és ja ha passat. El roig, això que diu que tot el roig fa goig, en aquest cas, res de res. Però han deixat damunt un paperet que està Zapatero, que està a la flor, no sé si l'han vist, s'ha florit. Ja no està l'alegria que tenia ell i la cara de gusto que li ha fet el poble. Mireu, estem en un moment molt complicat, en forma de dit Toretto, 5 milions de persones parades. Quan estava governant el Partit Popular, miren vostès que vam agarrar un país en un 24 de Luis Rodríguez Zapatero han tingut que tornar el cotxe. El banc haurà portat que tornaren l'apartament. Ja no tinguem piso i tinguem que anar a caras pares. En aquest moment, fer un míting per explicar-lo a la gent en quina situació està, pues jo crec que no ho devíem ni explicar. I després tinc que tornar a arreglar. Això sí que té cosa. I el més important, tinguem un president de bandera. Bueno, Oreto Segura, conta'm un poc quins són els eixos principals de la campanya del Partit Popular a l'Alcúdia. Els 3 pilars fonamentals en què s'anem a basar va ser el treball, formació i austeritat. Bueno, i desenrotllem-nos una miqueta quines característiques en el treball que aneu a fer per a incitar a disminuir el paro. En aquests moments, la millor política social que hi pot haver és la creació de treball. Per a fomentar la creació de noves empreses i comerços, tindran el primer any l'exempció dels impostos i el segon any se reduiran al 50% dels impostos també. En l'Alcúdia, des del 2008 fins ara, ha pujat el paro més del 175%. Acabarem el 2010 en 821 parats, actualment som 1.038, entonces hi ha que formar a la gent per a que després tinga més possibilitats a l'hora de trobar un treball. Per això anem a apostar per l'escola de tallers i tallers de formació, en què la gent podrà estar estudiant, formant-se i al mateix temps seran remunerats els cursos de formació. Subvencionarem a un 30% per a adquirir ulleres, sabates ortopèdiques i problemes dentals per a tots aquells xiquets menors de 13 anys que tinguen necessitats familiars. D'aquesta manera serà mitjançant un xec que es tindrà que comprar als establiments d'ací de l'Alcúdia.
serà de fer efectiu. Bueno, Areto, i per últim sembla que tenim també una sèrie de mesures per a reduir el gasto municipal, que no se dispari el gasto. Per als temps que corren, pense que l'Ajuntament de l'Alcúdia té una barbaritat de gastos superfluos que són, en aquests moments hem de prescindir d'ells, com per exemple la publicitat. Hem pensat en tots els alcudians, cadascun dels alcudians, des del més jove fins al més major, passant per els homes i les dones, no se n'ha oblidat de ningú. Tinguem mesures com el xec bebè, seran uns 350 euros per a totes aquelles famílies que tinguin un nou naixement o una adopció.